del camionero? Doncs sí, què passa? Doncs que saps què diuen de les camioneres, no? Doncs saps què diuen dels capullos, no? Mira, vaya pelos, ¿no? Uala! M'ha fet un petó! Li he menjat la boca. Preparada pa' mí, estoy preparada pa' ti. És que no sé, a veure si li molo o no li molo. Va! Lucas! Lucas! Clar que t'agradava! Li somrius una mica i li dones la raó i ja està. És que podria plorar, però es pensarà que sóc manca. Hòstia! Ei, Joan, que jo les nits de vegades em desperto i miro el WhatsApp, d'acord? I no té importància, parlem... Però tu ets un tou, què? Estàs parlant amb el Guim, accepta-ho, no? Què dius? Si està gelós és perquè m'estima, no? No, o sigui, el que li has de deixar clar és que les teves prioritats ets tu, val? I posar límits, que no es pot ser tan pava que... Hi ha un moment en aquesta obra en què intentarem trencar aquesta barrera transparent, imaginària, que ara ens separa, per saber què us està passant a vosaltres o com us està fent sentir. En aquest moment, una mica estrany, jo estaré aquí per acompanyar. Company, un aplaudiment per ell. I convidar-te a que facis el que faries de veritat que Paula fos la teva amiga. Tots i totes? 3, 2, 1, acció! A tu casa.